Entrevistem a aquesta hora als matins de TV3 Oriol Junqueras, el president d'Esquerra Republicana. Bon dia. Bon dia. Segona força del Parlament. Sí, bueno, l'important no és que siguem segona força, l'important és que el resultat que hem fet el posem al servei del país. Ja vam explicar moltes vegades durant campanya que l'objectiu d'Esquerra no era treure el màxim número de diputats possible, sinó posar els diputats que fossin al servei del país. Doncs miri, aquesta és la petició que li fa concretament Artur Mas. Escolteu, és que l'hem d'aconseguir, aquest suport. L'hem d'aconseguir perquè resultaria completament insòlit que nosaltres assumíssim tota la nostra responsabilitat i que els altres, que també han tingut uns suports determinats a les eleccions, no assumissin la seva de responsabilitat. Nosaltres el missatge el donem claríssim. Nosaltres sols no ho podem fer. Més clar no pot ser. I més humil, per cert, més modest no pot ser. Però sols no ho podrem fer. Sols no podrem governar aquest país. Per tant, tothom haurà d'assumir la seva responsabilitat. I jo crec que l'assumiran. Això és el que diu públicament Artur Mas? Sí. Vostè ja ha parlat amb ell? Hem parlat... Què és el que li ha dit? Bé, hem valorat aquest tipus de qüestions i em sembla que és evident que a qui li pertoca governar el país és a Convergència i Unió, perquè ha tret 50 diputats, que és més que el doble que la segona força, que és Esquerra Republicana. Però acabem de sentir que diu que sols no ho podran fer. Sí, per tant, és evident que els hi toca amb ells governar. És evident que sols no poden governar perquè no tenen majoria absoluta i, per tant, necessiten acords variats o fixes amb algú o amb alguns. Llavors, hi ha una altra obvietat aquí. El país necessita grans acords. És cert, inqüestionable, i Esquerra Republicana els ha predicat durant molt de temps. Però també és veritat que el país necessita demostrar que hi ha alternatives possibles i em sembla que és evident que en aquest sentit Esquerra Republicana, en alguns aspectes, és una alternativa a Convergència i Unió i que això també és molt important. Això tot plegat es pot resoldre de la següent manera, amb un acord de govern, entrant a govern, o es pot resoldre també amb algun acord des de l'oposició. I nosaltres hem explicat durant la campanya que hi ha una imatge molt poderosa de cara al món, que és el president del govern de Catalunya i el cap de l'oposició posant-se d'acord en algunes qüestions importants. I em sembla que es pot garantir l'estabilitat institucional i l'estabilitat del govern també des de l'oposició. En tot cas, qui s'ha d'aclarir sobre qui vol pactar és Convergència i Unió. Perquè fixi's una cosa, Convergència i Unió diu que no vol pactar amb el PP, però de moment ho té tot pactat amb el PP. Aquesta és una de les condicions que vostè li posa a Convergència i Unió. Jo de moment faig una observació, que Convergència i Unió... No, però és una de les condicions perquè ell m'ho va dir així. Bueno, jo el que dic és, si Convergència i Unió de debò vol una alternativa als pactes que té amb el PP, potser estaria bé que comencés a replantejar-se algun d'aquests pactes amb el PP, que inclouen... Vostè això que li va dir en aquesta trucada a Mas ahir? Nosaltres vam reflexionar en general, ara no entraré en detall sobre el que vam dir i el que no vam dir. Vam reflexionar en general sobre la situació, ens vam felicitar mútuament, jo amb ell perquè és la força guanyadora, ell a mi perquè som la segona força del Parlament de Catalunya, i vam fer una reflexió general sobre aquestes qüestions. Però vostè li hauria fer aquesta reflexió. Jo la primera condició que poso com a Esquerra Republicana és que no hi hagi pactes amb el PP. No és una condició, ni és una línia vermella, ni és un sine qua non, ni aquest tipus de coses que a la gent li agrada tant de posar i fer un titular que diu i Esquerra Republicana condiciona... Res, escolti, Esquerra Republicana el que diu és Convergència i Unió ha d'aclarir-se sobre qui vol pactar. I el que no pot ser és que si diu que no vol pactar amb el PP, ho tingui tot pactat amb el PP, i em sembla que això és una evidència. Per tant, que Convergència i Unió faci la reflexió que cregui oportuna sobre això, perquè em sembla que tots els que estan veient ara la televisió entenen perfectament que no té sentit que si no volen pactar el PP, ho tingui tot pactat amb el PP. Segona reflexió, Convergència i Unió també haurà de decidir en algun moment si vol trobar uns acords més o menys variables o menys estables amb socialistes o amb Esquerra Republicana. També és Convergència i Unió qui ho ha de dir, perquè també veiem declaracions d'algun dirigent de Convergència i Unió que diu, bueno, Esquerra Republicana hauria de fer un pas endavant, però també veiem declaracions de dirigents de Convergència i Unió dient que amb Esquerra Republicana res de res. Jo mateix avui he vist alguns articles a la premsa comentant que alguns dirigents d'Unió, per exemple, d'Unió, diuen que amb Esquerra Republicana no en volen saber res i que ells amb qui han de pactar són amb els socialistes. Per tant, Convergència i Unió que faci la seva reflexió. La reflexió d'Esquerra Republicana quina és? Hem d'ajudar a que el país avanci, hem de treure la nostra economia de la crisi, hem d'avançar cap al referèndum, hem d'assegurar que el poble de Catalunya podrà decidir el seu futur, i això Esquerra Republicana ho pot garantir. I Esquerra Republicana ho vol garantir, i Esquerra Republicana vol assumir aquesta responsabilitat.
Esquerra Republicana vol assumir la responsabilitat de convocar un referèndum, d'ajudar a treure la nostra economia de la crisi, de fer una societat més justa. I això, tot això, Esquerra Republicana, que vol assumir aquesta responsabilitat, ho pot fer des del govern i també des de l'oposició, garantint l'estabilitat d'un govern que es comprometi de forma explícita a fer un referèndum i que es comprometi també de forma explícita a fer alguns canvis en les seves polítiques econòmiques i en les seves polítiques pressupostàries, que col·labori a treure'ns de la crisi i que al mateix temps col·labori també a fer una societat una mica més justa. Això vol dir que estan més lluny d'entrar al govern que no pas d'entrar-hi? Jo crec que el que han dit els ciutadans és que hi ha una força majoritària que ha de governar, que és Convergència i Unió, i que hi ha una força que ha d'encapçalar l'oposició, que és Esquerra Republicana. Això és el que han dit els ciutadans amb els seus vots. Han convertit Esquerra Republicana en la primera força de l'oposició. Jo crec que no hem de menystenir la força que representa encapçalar l'oposició. Té massa a perdre vostè si entra en un govern de coalició? No es tracta del que nosaltres hem de perdre, es tracta del que nosaltres podem aportar al país. I el que podem aportar al país és un gran acord entre el govern i el cap de l'oposició i el principal partit de l'oposició. Jo crec que això no ho hem de menystenir, perquè fixi's que en molts països del món això és el que més es valora i que en els països seriosos els grans temes es pacten entre el govern i l'oposició. I Esquerra Republicana no vol menystenir aquesta confiança, aquest vot popular que ens ha donat en aquests moments la responsabilitat d'encapçalar l'oposició. I tampoc no entenem gaire bé per què hauríem de regalar aquesta funció amb un partit que és explícitament unionista, que és explícitament contrari al dret a decidir dels ciutadans de Catalunya. No entenc per què li hem de regalar això en el Partit Socialista, que està en contra que els ciutadans de Catalunya puguin decidir. Per tant, Convergència i Unió ha d'assumir les seves responsabilitats, entendre el missatge que aquest ha de ser un procés amb lideratges plurals, amb lideratges compartits, lideratges que s'han d'exercir des del govern, des de l'oposició, que s'han d'exercir des dels sindicats, des del món empresarial, des de les universitats, des de la societat, perquè els grans reptes sempre exigeixen lideratges compartits. I jo entenc que potser algun dirigent de Convergència i Unió que s'havia imaginat que ells sols ho farien tot i que no necessitaven ningú al seu costat, ara se senten una mica descol·locats. Però Convergència i Unió no ha de confondre un resultat electoral que no és el que ells esperaven, no l'ha de confondre amb un mal resultat de país, perquè el que és evident és que hi ha una amplíssima majoria al Parlament de Catalunya a favor del dret a decidir, una majoria de gairebé 2/3, i per tant, l'aposta sobiranista, l'aposta autodeterminista, l'aposta pel dret a decidir ha sortit clarament reforçada, perquè dintre d'aquest bloc sobiranista, qui més ha crescut hem estat aquells que hem parlat d'independència de forma explícita. I Convergència i Unió també ha de fer una reflexió sobre això, que és que quan no parla clar, a vegades la gent no l'entén. Artur Mas ja ha dit en les últimes hores que el camí cap a la consulta es manté. Doncs, escolti, aquest és un gran pas endavant. I Esquerra Republicana està aquí per garantir precisament això, que el camí cap a la consulta es manté i que es concreta i que culmina amb èxit. Ho hem dit també moltes vegades en campanya. Esquerra Republicana està aquí per ser el soci més fiable del poble de Catalunya en el camí cap a la independència. Esquerra Republicana està aquí perquè ningú ens abarateixi els somnis. Esquerra Republicana està aquí perquè ningú li tremolin les cames davant la primera dificultat en el camí. Per tant, Esquerra Republicana farà la seva funció, que és precisament aquesta: garantir que això avança, que caminem de forma decidida, ferma, rigorosa, seriosa. Farem bé el nostre paper, que ningú temi pel paper que farem, que ningú ens doni lliçons sobre el paper que hem de fer, perquè nosaltres, humilment, l'hem fet tan bé com hem sabut. Nosaltres no hem anat donant lliçons a ningú. No hem sigut nosaltres qui ha posat al capdavant de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals a un representant del PP durant 6 anys. Si el govern de Convergència i Unió pensava que aquest era un procés que era seriós, per què ha regalat tants espais de poder al Partit Popular? Senyor Junqueras, vostè em diu que no posa condicions, però quan em posa casos concrets com el de la corporació, això sí que és una condició. No és una condició, de moment. És una observació. És una observació perquè em sembla que tothom entén perfectament... És una observació feta per vostè, que és el president d'Esquerra Republicana, en un context en el que es parla de negociacions. Esquerra Republicana convida... No és gratuïta, aquesta observació, senyor Junqueras. Evidentment, no és gratuïta. Perfecte. Esquerra Republicana convida a la reflexió als ciutadans de Catalunya
i a Convergència i Unió sobre si té sentit que ens diguin que volen avançar cap al referèndum i que ho tinguin tot pactat amb el Partit Popular. Jo em sembla que no té sentit. Per tant, que reflexionin sobre això. Com a mínim això, que reflexionin. Estan preparats per pactar polítiques impopulars, senyor Junqueras? Perquè de retallades ja ha dit Mas que n'hi haurà d'haver més. Escolti, Esquerra Republicana està preparada per assumir totes les responsabilitats en el camí cap a la independència del país i, per tant... Polítiques impopulars... Estic parlant d'ajustos. No, esclar. Però, escolti, miri, intentaré fer un gest que s'entengui bé. Això és l'objectiu de dèficit i ha de tenir aquest tamany d'aquí. I diuen que això s'ha de complir, d'acord? Però aquest tamany d'aquí es pot mantenir tant si estem aquí en els ingressos i aquí en les despeses, com si estem aquí en els ingressos i aquí en les despeses. Per tant, una cosa és l'objectiu de dèficit. L'altra és que no hi hagi algun marge de maniobra en la política fiscal i en la política de despesa, que sí que hi és. Per tant, no ens enganyem. No hi ha una política única, inevitable i que no té cap marge de maniobra, perquè sí que en té, perquè podem treure una mica de pressió a la majoria de la nostra gent, l'euro per recepta, i podem traslladar una mica aquesta pressió a qui més recursos té. Per tant, hi ha alternatives, assenyalem-les. És molt important que la societat catalana entengui que en aquest camí cap a la independència del país el volem fer amb el conjunt de la societat, que volem protegir a la majoria de la gent d'aquesta societat, que en aquests moments està patint molt. Hem de demostrar als ciutadans de Catalunya que els ajustos en cap cas són fruit d'un apriorisme ideològic i que sempre són fruit de la pressió innoble que l'estat espanyol fa contra el poble de Catalunya, contra els ciutadans de Catalunya. I això es pot demostrar, i es pot demostrar amb aquest tipus de gestos, traslladant la fiscalitat des d'aquells que més pateixen, aquells que menys tenen són els que en aquests moments estan pagant més, almenys en alguns àmbits, traslladar-la cap a aquells sectors que més tenen, que menys paguen, i per tant, algun senyal hem de poder fer. A Catalunya, 56% de l'IRPF per les rendes més altes. És clarament excessiu l'IRPF que paguem els ciutadans de Catalunya. Paguem el tercer IRPF més alt del món. Aleshores, com ho faríem, això? Una possibilitat és, si fóssim independents, podríem fer moltes coses, rebaixar l'IRPF i rebaixar l'IVA. Però de moment no hi som, per tant, ara què faríem? 2013, parlem dels pressupostos de l'any que ve. Com que no som independents, el que sí que podem fer, per exemple, és rebaixar una mica el tram autonòmic de l'IRPF. Una mica. Encara que només sigui com un senyal de la voluntat del nou govern que transita cap a la independència del país, d'intentar facilitar les coses a la gent. Perfecte. Això vol dir que baixen els ingressos. Hi ha unes arques molt delicades, unes arques públiques de la Generalitat, que estan mirant dia a dia si arriben els diners per pagar les nòmines. Sí, però hi ha alternatives, això. Hi ha alternatives com, per exemple, el tema de l'eurovinyeta, aquest adhesiu que ha d'anar als parabrises de camions que estan en trànsit per les infraestructures del país. Amb això que creu que li dirà Mas, que sí o que no? Jo espero que digui que sí. Nosaltres fem propostes molt raonables. Nosaltres el que proposem és que, en un context de crisi com l'actual, almenys de forma temporal, es reinstauri l'impost de successions pel 5% de les rendes més altes del país. Només pel 5%, però pel 5% de les rendes més altes del país sí, perquè si el moment és greu, si el moment és difícil, si hi ha molta gent que pateix, si hi ha gent que no pot pagar la hipoteca i no pot pagar el lloguer, si hi ha gent que li tallen la llum i l'aigua perquè no els pot pagar, com pot ser que el 5% de les rendes més altes del país no puguin fer un esforç? Per l'amor de Déu, clar que el poden fer. Una altra possibilitat. Nosaltres hem plantejat des de fa més d'un any un possible impost sobre dipòsits bancaris. Petitet, un 0,2, 0,3, 0,5% en funció del tamany del dipòsit. Això existeix a la major part dels països europeus. El que proposa Esquerra Republicana no és cap raresa, això ja ho fan a la major part dels països europeus, i si ho fan deu ser perquè és bo, i si és bo també ha de ser bo per nosaltres. Per tant, Esquerra Republicana posa sobre la taula un seguit d'eines. I nosaltres el que diem al país i el que li diem a Convergència i Unió, el que li diem al govern i a l'oposició, el que li diem als sindicats i als empresaris és d'aquest seguit d'eines que Esquerra Republicana posa sobre la taula, amb quines ens posem d'acord de fer servir? Nosaltres no diem pas de fer-les servir totes alhora. Quantes n'han d'agafar d'aquestes eines que posi? Ens podem posar d'acord, per exemple, en la quantitat final dels ingressos afegits que ens convenen. I, per tant, dir, miri, aquesta quantitat la podem obtenir amb la meitat d'aquest impost i amb la meitat d'aquest. Quina és aquesta quantitat, senyor Junqueras? Escolti, doncs segurament estaria bé una quantitat que s'aproximés als 1.000 milions d'euros.
perquè en aquests moments que patim fortíssimes retallades en l'àmbit de l'ensenyament, en l'àmbit de la recerca o en l'àmbit de la salut, o que, per exemple, renunciem a algunes infraestructures que són claus per sortir de la crisi, connexió amb ample de via europeu, amb el port de Barcelona, amb l'aeroport de Barcelona, el pont de l'AP2 a l'AP7 a Sant Andreu de la Barca, a Castellbisbal, desdoblament de la N2, desdoblament de la carretera Tarragona-Valls-Montblanc-Tàrrega per unir el port de Tarragona amb l'eix transversal. Aquests exemples ens haurien de servir per sortir de la crisi, ens ajudarien a sortir de la crisi. Per tant, una mica més d'ingressos que demanem a aquells que tenen més recursos ens han de servir per ajudar aquells que més pateixen i sobretot també per posar els fonaments de la sortida de la crisi. Senyor Junqueras, vostè té por o ha pensat en algun moment que li podria posar un preu massa car a Convergència i Unió i se n'anessin a buscar algú altre? El PSC, per exemple? Les propostes d'Esquerra Republicana són raonables, s'apliquen a la major part de països europeus, estan contrastades, són propostes exitoses a tot arreu on s'apliquen. Per tant, que ens facin... No contempla aquest escenari, no contempla que se'n vagin a buscar uns altres per pactar. Escolti, Convergència i Unió és un partit sobirà i pot fer el que li sembli i anar a buscar qui li sembli, però enlloc trobarà unes propostes tan raonables com li fa Esquerra Republicana. Enlloc trobarà... Digui'm vostè, o els ciutadans que ens estan veient, els espectadors que ens estan veient, quin partit en aquesta campanya ha posat sobre la taula tants exemples concrets? Quin partit ha portat sobre la taula tantes eines per ajudar la gent d'aquest país? Ningú. Jo no ho he sentit a ningú. I, en canvi, a Esquerra Republicana li sento cada dia en aquesta entrevista i li he sentit en l'últim any cada dia. Per tant, Esquerra Republicana aporta al país eines que ens seran útils i el que nosaltres diem, escolti, Convergència i Unió que triï el que cregui oportú, però enlloc trobarà propostes tan raonables, tan positives, tan compromeses, tan responsables com les propostes que fa Esquerra Republicana. Quan creu que tindran una negociació una mica encarrilada? Perquè m'ha dit que el president Mas no han parlat de coses concretes, malgrat haver parlat. També m'ha dit que no ens ho pensa explicar de moment públicament. No, és que la meva funció no és explicar les converses... Per això jo li pregunto, quan tindran el pacte, la negociació una mica encarrilada, si és que acaba ben pacte? Jo espero que les converses amb totes les formacions polítiques, especialment amb la que ha guanyat les eleccions, doncs es desenvolupin de forma ràpida. Jo em sembla que el país necessita certeses i necessita esperances, i que no li podem negar ni aquestes certeses ni aquestes esperances. Quan es trobarà amb Artur Mas per parlar-ne? Espero que aviat puguem parlar amb el president Mas, que serà segur el futur president de Catalunya i que no trobarà en l'Oriol Junqueras un candidat alternatiu a la investidura. No estem aquí per fer jocs malabars en el Parlament, no farem coses rares en el Parlament, no farem sumes estranyes en el Parlament. Qui ha guanyat les eleccions és Convergència i Unió, és Convergència i Unió qui li pertoca governar i a nosaltres, com a partit d'oposició, d'una oposició constructiva i responsable, el que ens pertoca és plantejar alternatives com aquesta que li plantejava jo ara, de l'euro per recepta, en l'IRPF, en un possible impost sobre dipòsits bancaris o no, amb l'eurovinyeta en els camions en trànsit, amb una possible recuperació, encara que només sigui temporal, de l'impost de successions per les rendes més altes. Això és un no definitiu, senyor Junqueras? No hi ha mai res que sigui definitiu, afortunadament, a la vida. En tot cas, és una exposició de quina és la posició d'Esquerra Republicana en aquest moment, que és una posició que es correspon... O sigui que sí que ho és, senyor Junqueras. Jo el que explico és en el que en aquests moments Esquerra Republicana pensa, que es correspon exactament amb el que hem explicat durant tota la campanya electoral i en l'últim any. L'avantatge d'Esquerra Republicana és que tot allò que hem dit en campanya ho podem continuar dient exactament igual ara, que podrien agafar moltes de les meves respostes, o gairebé totes les meves respostes que vam fer en les entrevistes anteriors que vam fer amb vostè, les podríem posar aquí i continuarien sent igual de vàlides. Esquerra Republicana és un partit que valora molt la coherència, la credibilitat. És per això que quan es planteja entrar al govern creu que no podria mantenir aquesta coherència? Nosaltres estem segurs que podem ajudar el govern des de dins i des de fora. No descartem la bondat d'ajudar-lo des de fora. No descartem la bondat d'aquesta imatge del president de Catalunya i del cap de l'oposició posant-se d'acord en qüestions que són importantíssimes pel nostre país. No assumiran, per tant, res impopular. Assumirem tot el que haguem d'assumir, però, insisteixo, ho assumirem sempre i quan també hi hagi... Jo li pregunto també, perquè entenc que és el que se'n desprèn de les paraules de Mas quan parla de responsabilitat. Escolti, què entén vostè?
nosaltres serem responsables, assumirem tot el que haguem d'assumir pel bé de Catalunya, assumirem tot el que haguem d'assumir perquè els ciutadans de Catalunya puguin decidir i puguin exercir el seu dret a decidir. No pateixin, nosaltres som molt responsables, de fet, hiperresponsables som, els més responsables de tot. Ara, també han d'haver-hi signes clars per part del partit de la majoria de Convergència i Unió que ha entès el missatge i que farà algun gest per fer una política econòmica i social una mica més justa. I es pot fer. I aquestes alternatives que jo li plantejo són alternatives... Sí, ho ha dit, retirar l'euro per recepta. Correcte. Són possibles. Per tant, que Convergència i Unió es pronunciï sobre això. No pot ser... Bueno, o pot ser, de fet està sent així. Fixi's una cosa, que qui ha guanyat les eleccions no està fent cap proposta concreta, encara no ens ha dit què vol fer, en cap àmbit, ni fiscal, ni no fiscal, ni de pressupostos, i que l'únic partit que està fent propostes, que està intentant construir majories, que s'adreça en el partit primer i en el tercer i en el cinquè i a no sé quants més, és Esquerra Republicana. És que el discurs presidencial l'estem fent nosaltres, perquè ells no el fan, no estan fent propostes. Ells han guanyat les eleccions, ells han de cridar a tots els partits de l'oposició i intentar arribar a acords, i en canvi ho estem fent nosaltres. Que escolti, que nosaltres estem disposats a fer això i molt més per Catalunya. A fer-ho tot per Catalunya, tot per Catalunya. Però al mateix temps no em negarà que és sorprenent que els únics que estem fent propostes concretes, que estem intentant bastir grans acords, és Esquerra Republicana. L'únic dirigent d'aquest país que en el debat que es va fer a TV3 va parlar de necessitat d'acords, va posar exemples d'acords concrets, es va adreçar a diversos candidats dient-los-hi home, sobre aquesta qüestió ens podríem posar d'acords els uns i els altres, va ser el president d'Esquerra Republicana, vaig ser jo mateix. Per què no ens hauríem de posar d'acord amb l'eurovinyeta, amb aquest adhesiu en el parabrises dels camions, amb gent de Convergència i Unió i d'Iniciativa? Per què no? Per què no ens hauríem de posar d'acord sobre aquest tema? Per què no ens hauríem de posar d'acord amb aquest tema amb els sindicats i els empresaris? Doncs si hi ha temes en els que ens podem posar d'acord i podem bastir grans majories socials i polítiques, fem-ho. No estem aquí per garantir la governabilitat en aquest tema. No, estem aquí per garantir que el país se'n sortirà, per bastir grans majories. I això és molt més important. Però hi ha un govern en un país i depèn com vagin les coses, pot quedar un govern dèbil. Nosaltres garantirem que el govern sigui fort sempre que el govern faci gestos adequats a l'hora d'acceptar propostes raonables i justes com aquestes que estem plantejant. Volem sentir els altres dirigents dels partits polítics opinant sobre si els sembla bé o no l'eurovinyeta en els parabrises dels camions. Volem sentir els altres dirigents opinant sobre si els sembla bé. Em parla molt de l'eurovinyeta als camions. Digui'm quants ingressos serien això per Catalunya. Segons el Col·legi d'Enginyers de Camins, uns 500 milions d'euros. Per tant, la meitat d'aquells 1.000 que em deia abans. Una gran aportació. Amb 500 milions d'euros podem ajudar molt a evitar moltes de les retallades que tenim en l'àmbit educatiu, per exemple. Pregunteu-los als nostres mestres, als nostres pares, als nostres metges, a les nostres infermeres, si amb 500 milions són importants o no. Per tant, no menys tinguem aquestes coses, no ho menys tinguem, perquè en un moment tan difícil en què la gent s'ho passa tan malament, 500 milions de més que paguen camions que estan en trànsit per Catalunya i que van cap a Portugal o cap a Alemanya i que el que fan és utilitzar les nostres infraestructures, no ho hem de menys tenir. Senyor Junqueras, Esquerra donarà suport a la investidura de Mas? Esquerra Republicana no serà un obstacle a que el president Mas, el president en funcions, sigui el president de Catalunya. Per tant, li donaran suport. Esquerra Republicana no serà un obstacle i no hi haurà un candidat alternatiu per part d'Esquerra Republicana. L'Oriol Junqueras, jo no seré candidat a la presidència de la Generalitat de Catalunya perquè em sembla que és una poca soltada que hi hagi un candidat alternatiu quan la primera força més que doble en escons a la segona, que és Esquerra Republicana. Perquè ens entenguem, això vol dir que li donarà suport a la investidura? No hi haurà un candidat alternatiu, per tant entenc que si no hi ha un candidat alternatiu serà fàcil que Convergència i Unió... Bueno, el president Mas serà el president de Catalunya. És que és el que toca. Es plantegen en comptes d'entrar al govern donar suport a canvi de la presidència al Parlament, per exemple? En absolut, en absolut. No, això no ho veurem. No, que Esquerra Republicana no està aquí per pactar la presidència del Parlament. Estem aquí per portar el país a la independència. Jo em sorprèn molt... Li sorprèn la pregunta? Sí. Esquerra Republicana no està aquí per pactar... Cap pregunta no és ofendre, No, ja ho sé, ho sé. No li pregunto en cap sentit. No. Li preguntava perquè això va passar... No, ho dic en el sentit que... Els 80, per si tornaria a passar. Sí, no passarà. No passarà. No passarà perquè Esquerra Republicana no és un partit que està aquí per negociar una quota, una conselleria, una presidència del Parlament de Catalunya. Esquerra Republicana està aquí per portar el país a la independència i per treure la nostra economia de la crisi. I nosaltres no som com aquests altres partits
que fan que vostè em plantegi una pregunta com aquesta. Nosaltres no estem aquí per discutir... Segurament li plantejaria igual, senyor Junqueras. Escolti'm, en 2 anys vostè ha recuperat la davallada del 2010 que van atribuir al tripartit. D'on creu que procedeixen aquests vots? Perquè podríem parlar que aquells vots que van prestar Convergència i Unió després del tripartit, ara els ha recuperat vostè. No ho sé, ho haurem de mirar bé en les enquestes exactament d'on venen els vots, però en tot cas els vots venen dels ciutadans i són els ciutadans que lliurement decideixen què fan amb els seus vots. Miri, a Sant Vicenç dels Horts hem sigut primera força i, evidentment, com es pot imaginar, no estem molt contents. També és veritat que en molts llocs del Baix Llobregat som 6a força. Per tant, els vots venen de llocs diferents i el que hem de fer és procurar que vinguin de tot arreu. El que hem de fer és procurar sumar àmplies majories socials i polítiques al servei d'aquest país, i això és el que farà Esquerra Republicana. Per cert, per acabar, el Partit Popular ha dit que amb aquestes eleccions els ciutadans independentistes han triat l'original a la còpia. Se sent vostè més original que no pas Artur Mas, que Convergència i Unió? No, Esquerra Republicana ni disputa els lideratges amb ningú, ni vol ser el més original de tots, ni vol ser el primer que va dir... Esquerra Republicana està aquí per sumar amb la societat catalana, amb la política catalana, amb el govern i amb l'oposició, amb els sindicats i els empresaris. Per tant, escolti, el que diguin els dirigents del Partit Popular no m'afecta. Sap que avui preguntem a la nostra audiència si Esquerra hauria d'entrar al govern. Jo crec que he contestat sobradament aquesta pregunta. Jo crec que hi ha la possibilitat d'entrar al govern, però que també hi ha la possibilitat de donar suport al govern, d'estabilitzar el govern des de l'oposició, i per tant... Té sort que ja no tenim allò de matins.sí, matins.no, senyor Junqueras. Sí, bueno, en tot cas... Què respondria? Respondria que no cal entrar al govern, que es pot fer perfectament des de l'oposició. I una última cosa, que els ciutadans de Catalunya tinguin present que aquest procés no el farem només des de la política, no el farem només des de les institucions, i que tots estan cridats a tenir un paper protagonista en el camí cap a la llibertat del país. Que no ens deixin sols. Nosaltres no deixarem sols a la societat catalana, no deixarem sols els ciutadans de Catalunya, però és molt important que no ens deixem sols els uns als altres i que entenguem que aquest és un esforç compartit de tots, absolutament de tots. Deixaran sol el govern? No deixarem sols a ningú i tampoc no deixarem sols al govern, però sí que volem que el govern es pronunciï sobre aquestes propostes tan justes i tan raonables que Esquerra Republicana fa. Veurem si ho fan en les pròximes hores, en els pròxims dies, i també com acaben aquestes negociacions. Si no ho fan seria inexplicable, És inexplicable que els únics... Però hi ha tantes coses inexplicables, senyor Junqueras? És inexplicable que els únics que estiguem fent propostes i que ens estem adreçant a tothom sigui Esquerra Republicana. Que, escolti, que nosaltres ho fem encantats, però animem a la resta de formacions polítiques a assumir també aquestes responsabilitats, per favor. Que vagi molt bé, gràcies. Gràcies. Oriol Junqueras, a l'entrevista dels Matins, 2 dies després d'aquestes eleccions, segona força del Parlament. Esquerra hauria d'entrar al govern. L'audiència està responent al 902 010 633, també al Facebook, al Twitter del programa per SMS o al correu electrònic.